Bé, just a 3 dies de començar oficialment aquesta campanya electoral hem volgut tenir, jo personalment també, una trobada amb aquests blogaires, aquesta gent que són tremendament activa en els blogs, a les xarxes socials, a tot el món d'internet, a totes aquestes noves vies de comunicació social que estan reeixint cada vegada més i que avui són un patrimoni de moltíssima gent del nostre país. Hem volgut tenir aquest contacte per intercanviar impressions, perquè a més del contacte amb la xarxa, que sempre té aquest punt de distància física, que aquest cop ens poguéssim veure les cares, mai millor dit, i poguéssim tenir un intercanvi d'impressions en calent, en directe, sobre diferents temes a nivell de país, a nivell de Catalunya, el seu present, el seu futur, coses que ens han interessat a tots plegats. Jo vull agrair moltíssim a totes aquestes persones que a través d'aquestes xarxes socials estan intervenint activament perquè Catalunya vagi endavant i perquè entre tots puguem fer una Catalunya millor. Us ho agraeixo perquè aquesta és feina de tots i també de la gent que demostreu més capacitat d'iniciativa i sobretot més activitat en aquest món que cada vegada és menys nou, però que en canvi segueix creixent, de les xarxes socials, que són unes xarxes que creen opinió i que en definitiva també ajuden a fer el país.